La Policia Nacional esperava aquest matí el ferri que transportava els 9 immigrants que van arribar ahir a Formentera. Els 9 homes van ser detinguts a la platja d'Escopinar. Va ser un particular el que va albirar la embarcació en la que viatjaven a les 12:30 de la nit. Avui tots ells ja han estat traslladats a Eivissa, on passaran a disposició judicial. Delegació de Govern ha afirmat que aparentment els homes estaven en bon estat de salut. Però la barca d'aquests migrants no ha estat l'única que ha arribat a les costes pitiuses en la darrera jornada. Ahir a la nit, les autoritats van informar que a 40 milles al sud-est de l'illa d'Eivissa, un navili mercant va albirar dues barques. En elles viatjaven 24 homes que ja han estat detinguts. El drama migratori està afectant els darrers dies molt a les Balears. Des de dilluns són més de 250 les persones que han entrat il·legalment per mar a l'arxipèlag. Aquesta mateixa nit, aquest creuer procedent d'Itàlia i que viatjava cap a la major de les Pitiuses ha identificat el seu pas per Cabrera una altra pastera. Això ha fet que a les 2:15 de la matinada desvies la seva trajectòria per donar-li auxili. Els migrants han estat traslladats a Mallorca. Per la seva banda, la Ida Estel ha pogut reprendre el seu rumb a les 9:50, arribant a Botafoc 2 hores i mitja després del previst.